parteixen del moviment físic per crear art. Tot i que el resultat final sigui la dansa, construeixen a partir de la paraula, el concepte o el sentiment. Durant 5 dies, els participants de l'Eix Festival han treballat plegats la dansa improvisada. Amb els tallers proposats han experimentat la poètica del cos, han ballat des del silenci o amb els sons naturals endinsats enmig d'un bosc. A punt d'arribar al final de la llarga experiència, la quinzena de dansaires de la tercera edició del projecte ha sortit al carrer per mostrar en comú els resultats dels seus exercicis. La performance ha estat acollida amb sorpresa per aquells que passejaven pel centre de la vila. Els balladors que s'han reunit a Cardedeu amb motiu del festival han vingut des d'Itàlia, França, Alemanya, País Basc o València. El perfil és gent que ja fa temps que es dedica a experimentar amb el cos, que li agrada molt l'art i la creativitat i que tenen un perfil realment una mica únic, que tothom és un personatge molt curiós. La performance pels carrers de Cardedeu ha mostrat la capacitat de creació a partir dels elements de l'entorn i també la connexió entre els participants per crear en el moment.